Què en sabem? És real la cultura preventiva? Anem a quatre conceptes. Important. Condició de treball. L'article 15 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. Principis de l'activitat preventiva. Què en sabem? Seguretat i medi ambient. A tots els nivells. Seguretat, medi ambient i càrrega de treball. Fins a on? Anem a organitzar, fem equip, prendre decisions. Perquè ja tenim informes de vida personal, laboral, local. Anem a saber un poc més. Moltes gràcies. Recordeu, cura en tot. Objectius, accident zero. Gràcies.